jo estava treballant a la Noia Rural fent suplències i llavors és quan em van proposar d'anar a treballar al barri Sant Pere, al Pla de la Masia, i és on vaig començar. Llavors em vaig sortir molt acollida perquè els companys amb els que havia treballat fent suplències ja eren els mateixos que tenia i amb els que havia treballat durant molts anys. Llavors, clar, això ja per mi va ser una sort, no? Continuar treballant amb companys que jo ja coneixia. Quan jo vaig començar a treballar en aquesta zona, clar, jo me volia emmirallar molt amb professionals que ja feia anys que eren aquí, per mi eren professionals molt vàlids. I jo vaig veure que aquests professionals no es feien dir doctor, es feien dir el Miquel Àngel de Carme, la Carmen de Tous, la Mari Carmen de Tous, el Lluís de la Llacuna, el José Luis de Copons. Llavors, clar, jo, la Carme de Òdena, no sé si m'explico, vull dir que d'alguna manera vaig imitar coses que feien professionals que per mi em va semblar que eren acollidors a la seva manera de treballar o d'entendre com s'havia d'exercir la medicina en un poble. Hi ha una cosa molt important i és el temps que tu estàs al mateix lloc. Jo he estat, per exemple, vaig estar treballant un temps a Santa Eulàlia. A Santa Eulàlia hi havia molta gent, vaig estar 3 anys i al final ja em coneixia tota la gent que tenia. És a dir, que la gent la pots arribar a conèixer bé, però no tan bé com en un poble on les relacions familiars, les feines, tot queda com a més, jo dic endreçat, que és una paraula molt tonta, no? Però que acabes coneixent més bé. Quan tu parles amb una persona, sense voler, penses amb el seu pare, el seu germà, però això és molt més difícil en una gran ciutat, encara que acabis coneixent bé a totes les persones que tens assignades. Però és diferent, però clar, quan fa 22, 23 anys, seria estrany. Jo a vegades quan ve algú nou dic, bueno, tu qui ets? Perquè clar, quasi bé coneixes a tothom, no? Tu pots estar sol, però no sentir-te sol, que són dues coses diferents. Jo puc estar passant consulta sola, però si jo tinc un bon equip al darrere, a l'àrea bàsica, o faig bon equip amb l'infermera, encara que en aquell moment no hi sigui, o tinc suport per part de l'Ajuntament, o tinc suport d'altres companys, tinc suport de la farmàcia, tu pots estar sol, però no te sents sol. Aquesta, jo penso que és el punt, vull dir, estar sol val, d'acord, però sentir-te sol és molt dur. Llavors jo penso que la sort que he tingut és que mai m'he sentit sola. Mira, quan vas a treballar en un poble petit, clar, no és el mateix en una ciutat gran que la gent pot anar a una farmàcia, a una altra. La major part de la gent aquí va anar a la farmàcia del poble. Llavors, és una sort que els criteris potser que seguirien a la farmàcia, a l'oficina de farmàcia, i els teus que coincideixin, no? Jo explico només algun cas molt estrany, que era quan ets joveneta, no? Que és allò que et diuen, nena, dis-li al metge que estic aquí, no? O, per exemple, que estaves al taulell, no? I et deien, escolta'm, en quina hora passa visita al metge? Això, algunes vegades sí, després quan et coneixen, òbviament, no. Vull dir, jo em sembla que hi ha hagut una acceptació bastant bona, tot i ser dona, i tot i que quan vaig començar jo no hi havia tanta feminització com hi ha en aquest moment. Llavors, sempre hi ha hagut un maltracte de l'atenció primària, és a dir, que atenció primària versus medicina hospitalària sempre ha estat o no tan ben vista a nivell general o no tan ben valorada, no? És a dir, els metges de l'hospital són especialistes i els de primària no són especialistes, no? Quan sí que són especialistes, són potser més especialistes amb tu, però no tant amb alguna cosa en concreta. Llavors, dintre de l'atenció primària, el fet de ser rural, també, perquè si l'atenció primària en llocs més grans ha pogut fer més investigació, més formació, estar més a prop dels hospitals o tindre més aparells. A nivell de rural això ha sigut sempre molt més tard o menys, no? Llavors, clar, la discriminació potser ha sigut més aquesta que no pas el fet de ser dona. Jo vull pensar que sóc més útil aquí, que conec bé a la gent, que no començar en un altre lloc i que ho tindrà en compte si que és el cas. M'encantaria poder quedar aquí. De fet, és on he pogut exercir la professió d'una forma més prolongada i amb més, no sé si m'explico més, és la que et porto més arraigat, no sé, més incorporada, no?